Diuen que al món de les falles ocorren coses extraordinàries, que fan, fins i tot, que dos persones que no es duen es reunisquen per parlar de falles. He de reconèixer que avui, sense gens de ganes, em toca entrevistar a qui ha sigut la fallera major de la ciutat del passat exercici faller. Segurament a ella tampoc li faça massa gràcia el trobar-se en mi, però bé, tirarem d'ingeni per tal de dur endavant esta entrevista. A mi no m'ha representat, però sí a tot un poble. Avui és pilar fonamental Belén Firvés i Xafra, fallera major del Gemesí 2017. Bueno, Belén, benvinguda a este pilar fonamental. Gràcies. Va ser una entrevista, una conversa a lo millor un poc complicada, si te sembla al principi, no? Fins que entrem en matèria, un poc també per la relació personal que tenim o que pràcticament no pareix que a la vista o realment siga tan bona com pareix, però bé. Que espera que no influïsga? No. Jo m'assento així com a fallera major i jo estic així com a entrevistador. No n'hi ha ningú tipus de problema. És una conversa, ja ho hem dit abans de començar, tu pots preguntar-me el que vulguis, jo te conteste també el que jo considere i a la inversa, sense ningú problema. Voldria començar, en primer lloc, preguntar-te per l'espolí. L'espolí naix, la gent no té massa clar què és això de l'espolí, molts pensen que és una forma de criticar el que són les falles, un poc de rumorologia, que naix potser d'un grup d'amics concret, i pareix que ha costat un poc el fer-se lloc dins de les falles i que ens tinguin en consideració. No sé tu si ha canviat la percepció de l'espolí des de l'inici, des de que naixérem, fins ara, l'actualitat que has vist com treballem, quines coses vos hem fet, tant a la Cort com a les falleres majors, no sé, quina opinió tens al respecte de l'espolí? Jo la veritat vull dir, sempre he dit el mateix de l'inici fins ara. Alguns membres sí que es coneixia, per tant també sé un poc la llavor realment com la duieu. Sempre he dit el mateix, pense que realment era algo que era necessari en el poble. Que ha sorgit d'un grup d'amics, bueno, a veure, fer falta segurament que sorgirà d'alguna institució més, diguem, de la junta local, però vull dir, al final feu una llavor que pense que és molt necessària, perquè realment esteu fent que les falles arriben més encara a la resta de fallers, coses que, per exemple, jo al ser de Santa Bàrbara ni siquiera sabia que en altres falles se feien. També és una forma de donar a conèixer i sobretot de donar importància a les falles del Gemesí, perquè bueno, hasta fa poc, enguany és el primer any que teníem llibrets, però vull dir, és que no n'hi havia res material, res que realment parlara sobre les falles del Gemesí. Pense que des d'aquest punt de vista el vostre objectiu com a tal pense que és el correcte i ja t'he dit, considero que era necessari. En quant a la forma, bueno, és que des del moment en el que són persones les que ho duen i no són màquines, sempre va haver alguna polèmica, crítiques, per supost, perquè sempre sorgeixen les crítiques, però vull dir, tant pa bé com pa mal. N'hi haurà gent que pensarà que ho feu superbé, n'hi haurà gent que pensarà que sou massa subjectius, però el que he dit, vull dir, és que és algo fet per persones, entonces al final, per molt que intenteu ser el més objectius possible, al final sempre naix. I més quan, bueno, per desgràcia, considerem no estan totes les falles representades en les persones, però, bueno, allà potser sí que pot notar-se un poc la carència, que poden dir alguns, ja, però si creem un membre de cada falla, d'això està la junta local i ja ho haurà pogut fer i no ho ha fet. Consideres que part d'aquestes crítiques poden vindre també perquè la gent no sap diferenciar el que és la persona, per exemple, me fique jo, Alejandro com a persona de Alejandro com a membre de l'espolí? Vull dir, jo realment a lo millor avui com a Alejandro no estaria així, però com a membre de l'espolí me toca estar així. Tu creus que la gent, molta gent no sap diferenciar? Sí, és el més habitual. Al final és això, vull dir, tots pensem, i és molt complicat separar aquesta dualitat, és el que jo t'he dit també. Vull dir, jo avui m'assento com a fallera major del Gemesí i com a tal me concerteu per a una entrevista, per a una conversa, i jo accepto encantada per el càrrec que tinc. És el mateix, vull dir, n'hi ha que diferenciar Belén Firvés com a persona i el càrrec de fallera major. En l'espolí, al final vosaltres sou els únics que realment podeu saber si realment feu aquesta separació. En la gent que conec, pues pense que sí,
pot ser que sí que la facin. Però al final, vull dir, si jo recibisc algo de l'Espolima i vaig a pensar qui està darrere de... qui està realment escrivint això? Bueno, està escrivint un membre de l'Espoli. Però és complicat. Sí, és difícil. Sí. Parlem ara un poc de la Junta Local Fallera, que me tenen també en molta consideració. Què opines o què et sembla el que la Junta Local Fallera s'hagi de desvincular al teu discurs de despedida, d'acomiadament com a fallera major? Li vas dir a l'alcaldessa que no s'oblidaren de la Junta Local. Què penses? Ha sigut per a bé, ha sigut per a mal aquesta separació per part de l'Ajuntament? A veure, jo penso que és per a bé, és a dir, feia falta. I al final som una institució pròpia i teníem que tindre nosaltres el poder. Però sí que és de veres, i és com tu has comentat en el meu discurs de despedida, li ho recrimino un poc a Marta, no per ser ella, sinó com a representant de l'Ajuntament, que considere que sí que podrien caure en la tentació de, bueno, ja no formen part de l'Ajuntament, ja que s'apanyen ells. No. Tenim la Comissió Taurina, que també és independent, però no deixen de buscar aquest recolzament i el tenen per part de l'Ajuntament. Entonces pense que és això, vull dir, feia falta, sí, feia falta i a més crec que ens va vindre millor. També és de veres que fa un any escàs, enguany serà el segon exercici, que realment s'ha complit aquesta desvinculació, a poc, però espere, conforme vaig dir, que no ho utilitzen com a excusa. Com creus que estan duent la tasca els membres de la Junta Local Fallera? Penses que tot és positiu? Penses que hi ha alguna cosa que haurien de canviar? Clar, sempre hi ha coses que canviar, sempre, i ho he dit moltes vegades, que encara es queda molt de camí per recórrer, molt, i ara són un poc com novatos en aquesta nova etapa, però penso que les coses estan fent bé. També és de veres que no ajuda que en 2 anys la Junta ha canviat pràcticament tant, perquè quasi la meitat de membres de Junta, per un motius o per altres, han canviat. Con la qual això també com a president, per exemple, que és un poc el que maneja el cotarro, és complicat, perquè t'has de tornar a moldar a gent nova i al final no ens tenim que oblidar que cada un ve d'una falla, d'un pare i d'una mare, i és molt difícil casar. Però penso que s'estan fent les coses bé, i vull dir, a poc, i sí que és de veres que n'hi ha gent que no li trobes massa entusiasme, però sí que n'hi ha gent que trobes que té moltes ganes de treballar, i jo ho he dit moltes vegades, la crida de l'any passat va ser una aposta molt clara de Junta Local, de volem que siga espectacular, ja que, no sé, com un pas en firme de ja som independents i volem demostrar què és el que podem fer. I és això, quan les coses realment se fan així, quan se tenen que fer tots a una, sense intentar entropessar-se unos en altres, les coses ixen com van eixir. Els queda molt encara per fer, clar, però... Has comentat una cosa que has dit, sense entropessar uns en altres. Sí. Tu creus que el tema que està en actualitat ara, el tema del canvi, no creus que la Junta Local, jo tinc la meva opinió, després si vols te la cuente, no creus que la Junta Local s'ha precipitat en aquest canvi, en deixar soles 2 anys, després el voler penalitzar aquelles falles que no facin el canvi? No creus que és una cosa molt ràpida quan ja portem quasi 50 anys o pràcticament 50 anys de falles en el CMSI, que se vulgui canviar en tan sols 2 anys tota una dinàmica? A veure, jo és que la meva opinió és un poc diferent. He sigut filla de president, con lo qual sé que això ara és com si digueren quan s'ha pres la decisió, però això du més de 2 anys debatint entre els presidents, perquè al final la decisió aconseguim la dut a terme Junta Local, però és una opinió que naix dels presidents. Els presidents són els que proposen la possibilitat de fer aquest canvi, i tinc constància per lo que t'he comentat, perquè era filla de president i tenien reunions i sabia que se comentava. Entonces, realment jo no tinc la sensació de la rapidesa és que ara ja ho heu fet, no. Jo sé que això s'està comentant i s'està barrejant des de fa més de 2 anys, enguany s'ha pres la decisió, s'han donat 2 anys de termini, doncs clar, a la falla que no li ve bé o que no ho considera oportú, 2 anys, com si hagueren dit 5, li van aparèixer pocs. El fet que durant quasi 50 anys se facin les coses iguals, doncs
també s'ha fet tota la vida lo de matar bous o tal i no per això tenen que canviar les coses. Pensa que sempre si canvien se volen canviar per a bé. Què passa? Que a vegades les formes de fer-ho és on patinem un poquet. I sempre quan hi ha un canvi, per molt que siga per a bé, aquest any que se produeix el canvi van haver perjudicats. I el problema és que les perjudicades són les falles majors i són les que representen a la falla i n'hi ha moltes vegades que la falla se posa en la posició de la seva fallera major i ahí venen els dilemes. Però ja t'he dit, jo des del meu punt de vista, i jo quan vaig ser fallera major de la meva falla ja ho vaig proposar a la meva falla perquè la que anava darrere de mi era la meva cosina i ja vaig comentar, a mi no m'importa, perdre'm 3 presentacions i ja comencem de nou. Clar, també era una cosa que era un poc descabellar perquè era com anem a fer moltes això i el resto no. Bueno, ara ha sorgit i realment ho veig bé. El que passa que va ser molt complicat i les 7 falles que han decidit fer-ho no se pensen que va ser un camí de roses, va ser complicat i van a trobar-se en qüestions que de repente dius vale, i això com ho tenim que fer? Ningú mos ha contestat a això perquè és algo nou i realment jo crec que ningú sap com va funcionar. Sí, massa bé no sap com encaminar i allà potser està el fallo perquè si tu prens una decisió un poc imposant-la, que és el que diuen les falles, has de tindre-ho tot molt clar perquè quan ve un dubte has de saber com contestar-lo, no votar i després decidir. No ho sé, ara veurem com ho fem, ahí és on està, perquè si et veuen dubtar van anar ara. Jo també considero que primer s'ha d'estudiar i després s'ha d'aprovar. Jo crec que així ha sigut totalment al contrari, s'ha decidit fer el canvi i a partir d'ahir han vist tots els problemes que generen, com pugui ser la tonteria d'ensenyar els tratges, que això al final cada un decidís, però si per exemple la despesa econòmica no és la mateixa despesa econòmica la que fa la primera falla, que per exemple quan arriben ja pràcticament a les últimes, a partir del Terrassa, no és la mateixa despesa. Entonces, jo crec que el problema està ahí. Falles no tienen la Junta Local no tenia que haver permès el votar sí, sinó arribar a un consens. Jo entenc, per exemple, hi ha falles que han volgut fer el canvi i accepten el tindre que pagar aquesta despesa o el tindre que passar les 2 falleres a la vegada, jo ho entenc, però també entenc que les falles que han decidit que no, que en aquest cas és Víctor Pradera i del Terrassa i la falla Plaça del Cid, són falles que pel que siga tenen una llista concreta de falleres. El Terrassa no sé com funciona, el Víctor Pradera tampoc, però nosaltres, per exemple, tenim fallera major fins al 2021, si no recorde mal. Jo crec que no seria tan descabellat perquè les xiquetes que ja han presentat aquesta carta o les famílies que ja han presentat aquesta carta l'han presentat a la forma antiga de com se feia. Jo crec que és prou comprensible i és la decisió que ha pres el meu president, bueno, com a falla ara potser estic mesclant un poc, però com a falla el dir deixeu-nos un temps, ja siga l'any 2022, perquè la fallera que presenti la carta ja quan entre va saber que aquest any sols va anar a 2 presentacions, que serà les del següent, les altres les perdrà perquè ja anirà la següent fallera major. Vull dir, en el nostre cas aniria Cabanilles i 3 Moreres, però l'any següent ja passaria d'acord. Però la que presenta la carta per aquest any ja sap que són en aquestes condicions. Però no les perd tampoc. No perd les perd com a fallera major, me referisc. No passaria com a fallera major, sinó que passaria com a acord. Però per exemple, les falles que fan el canvi. Passen les 2. Clar, vull dir, però això sols serien 2 anys. Sí, però vull dir, perquè han donat aquests 2 anys, però vull dir, la nostra fallera major, que és el que... perquè nosaltres també hem tingut, no problemes, però vull dir, és algo que ella, quan va entrar al càrrec, no se li va explicar, bueno, tampoc estava sobre la taula este assunt, però se li ha explicat, vull dir, en ningú moment s'estan llevant, nosaltres en el nostre cas són 3 presentacions, nosaltres s'estan llevant les 3 presentacions, perquè tu vas a passar en la teva banda de fallera major, te van a cridar com a fallera major, i després vas a passar també com a cor perquè ja eres cor. Però jo crec que realment tots entenem que és un poc descabellat, vull dir, sí, s'ha fet tota la vida, però no té massa sentit que jo passe de fallera major, me lleve la banda, passe com a cor, me torna a llevar la banda i me quede en la meva banda de fallera major. I ahí no creus que a lo millor seria que la Junta Local tindria que buscar a 6 xiques el que decidissin que no foren les que entren, que no siguin les falleres majors que acaben, sinó 6 xiques com poden ser en altres juntes locals que se presenten per a formar part de l'acord
de la fallera major de la ciutat, que no tinguin que ser les falles que acaben, perquè jo crec que al final el que passa és que s'està donant prioritat o pesa més el càrrec de cor d'honor de la fallera major de la ciutat que de fallera major de la teua falla. No sé, jo és que com he sigut cort, pense que una de les coses boniques que tenim en el Xemessí és això, que sí, que les que acaben acabes i no acabes, vull dir, inclús adoptes un càrrec important per la resta de poble. I jo quan ho he comentat en altres falleres majors d'altres pobles, sempre me diu, ostres, pues, que guai, no? Quin reconeixement a aquesta fallera major de les falles que tenen l'oportunitat de representar al seu poble. Entonces jo ho veig com, no sé, sí, algo bonito. I particular, sí, a mi me pareix bé, però pense que... no m'agradaria tampoc que canviara. Jo pense que n'hi ha que deixar temps i que això no dividisca les falles, perquè ara realment estan dividides entre les que fan el canvi i les que no. I després el que tampoc considero és que se castigue, perquè al fi i al cap qui castigues és a la persona, i és a la fallera major que acaba, no a la falla, perquè a la falla no li suposa res. Perquè aquesta xica no decidi res. Bueno, anem a passar de tema, si no ens centrem a Junta Local. Sí que és un poc de... Anem a parlar, jo crec que ja és l'últim punt de Junta Local, però sí que m'agradaria, tu que has passat per ahí, l'elecció de la fallera major de la ciutat. Creus que és correcte? Ha de canviar? T'has presentat dues vegades, la primera no hi eres, la segona sí. Creus que s'està fent bé aquesta votació? Jo crec que ha de canviar, no pel resultat que s'ha donat en les votacions, però ha de canviar, vull dir, si realment el que estem buscant és donar-li aquest pes a les falles del Xemessí, que siguin unes festes importants, se li ha de donar la notorietat que necessita i sobretot l'elecció de la representant del poble ha de dur-se d'una forma molt més objectiva i no val vens, dius unes paraules que en realitat no serveixen de res, tot el món ho sabem. Perquè ja està el peix venut. No, o sea, encara que realment tingues que fer unes proves, i no parle de les proves que fan en València, que tot el món sap que són superexagerades, no? Perquè no és el cas. Però és que al final estàs escollint a una figura pública que va representar a moltíssima gent, con lo qual, què menys que tindré uns criteris per a elegir a la millor representant. No val qualsevol. Ja et dic, no pense que tinga que canviar perquè els resultats que s'hagin donat fins ara no siguen justos, no, sinó perquè el procediment pense que hauria de ser d'una altra forma. Pense que, bueno, ara ja n'hi ha una entrevista, però així i tot se nota que l'ambient és el que hi ha i la gent ja va en el vot meditat. N'hi ha falles, la meva, per exemple, els dos membres de Junta Local, com a representants de la falla, voten el que la falla vol, no el que ells volen. N'hi ha falla que no, n'hi ha falla que és independent i que al final tenen que estar ells en ella i la decisió és seva. Però ha de canviar, vull dir, encara que la decisió al final siga la mateixa, però per lo menos basar-te en algo objectiu i en algo que se puga palpar. I fins ara no n'hi ha, i ja dic, enguany per exemple s'ha fet una entrevista que menys, que unes quantes preguntes i que realment, no sé, com que mostren un interès real per la persona, no ens dona igual el que ens vaig a dir o no. Et pareix bé que voten tant els dos representants com president o creus que tindria que ser un vot per falla? A veure, jo pense que claro, els membres de Junta Local, el seu vot el veig justificat des del punt de vista, com he dit, que al final són ells els que van estar acompanyant-la. El vot del president de cada falla és que al final representa també un poc, la fallera major representa a totes les falles, con lo qual que tinguen per eixa banda veu totes les falles també me pareix coherent. El que passa que sí que pense que, independentment que la meva falla no fa pel meu pensar com hauria de fer-ho, però el meu pensar és que els dos membres de Junta Local deuen de tindre total llibertat, perquè són els que van estar en ella, i el president sí que hauria de ser un poc la figura eixa que parla en nom de la falla. Tota la falla decideix una persona i aleshores el president al final és el representant de la falla, és el que dona el vot representatiu. Però sí que veig bé que siga 3 vots al final per falla. Per cada un. Parlem ara del teu any com a fallera major. Com l'has viscut? Pensaves que anava a ser així, diferent? No, la veritat que no. La veritat que no pensava. Al principi va ser molt complicat. Ja pots començar presentar-te un any i tindre aquesta negativa, ja de si és complicat. Jo en el meu cas ho vaig passar molt mal.
no perquè pensara que anara a eixir, sinó perquè jo sóc molt del destí, ¿vale? De creure en el destí. Aleshores pensava directament de... No m'ha dit que no la Junta local, m'ha dit que no el destí. Això és perquè jo no tinc que ser. I aleshores ho vaig passar molt mal, la frustració de dir de veres no vaig a ser en la vida fallera major. Òbviament en ma casa obviaven el que jo dia perquè sabien que realment el desig estava darrere i ma mare me va dir és que me dona igual que tingués 50 anys però fins que no ho aconseguim no anem a parar. Aleshores, quan vaig eixir va ser molt complicat. Pense que la meva elecció va ser molt complicada, tant a nivell personal com a nivell dels que tenien que elegir. Aleshores, ja de si el primer moment va ser molt a veure ara com venen les coses. Entonces, encara que sabia que especial anava a ser, no tots els anys anava a ser fallera major del GMSI, però no pensava en absolut que anava a ser el que era, ni pensava, per exemple, que l'acord anava a tindre la relació que tinc, perquè jo soc super vergonyosa, molt tímida, molt meua, molt tancada, i jo pensava que m'anava a costar molt. I jo deia, és que si elles no me donen de la seva mà, jo no sé com vaig a poder entrar-los. I efectivament això n'ha sigut, vull dir, des del primer moment elles han estat arropant-me i sobretot algo que agraïa molt és que des del primer moment m'han marcat la importància que jo devia de tindre i al final han sigut un poc elles les que m'han fet creure vale, vale, pues res, tinc que estar jo al mig, o sea, és que sóc jo. I encara que soni tòpic de superar les expectatives, és que jo crec que és així, vull dir, per molt que te ho pugues imaginar i estàs somiant-ho i tot, però vull dir, al final la realitat sempre supera tot el que te pugues imaginar. La relació amb la teva fallera major infantil, també la de la teva falla, com ho has viscut en ella? Bueno, jo crec que realment he pogut tindre la millor fallera major infantil. La relació era ideal abans de començar, ara pues, crec que inclús és millor, lògicament. I és això, en ella és que ens coneguem des que ella va néixer, perquè ella ja estava a la falla. Les famílies també, sempre ho he dit, que eren ja també molt unides. Ella va ser fallera major infantil en la meva cosina Paula, con lo qual era com si ja haguera sigut fallera major infantil en mi, entonces crec que de veritat he tingut la millor que haguera pogut tindre. Quant a complicitat, confiança, i ha sigut genial. Com t'has sentit en els diferents casals quan t'has anat a visitar-los? T'han acollit bé? Has notat en alguna que altra situació complicada o per el contrari t'ha sorprès el conforme t'han acollit? M'ha sorprès a muntó, la veritat. Jo havia eixit molt de la meva falla perquè nosaltres som una falla que des que jo era més menuda, quan s'acaben les discomòvils que solen acabar molt pront la meva falla, solíem anar a Víctor Pradera, a altres casals, a la falla de Presa del Sí també hem anat alguna vegada, entonces a Tres Moreres, Cabanilles, les que tenim més a prop, he anat moltes vegades. Però la veritat és que sí que m'ha sorprès molt el recibiment, sobretot d'aquestes falles que desconeixia un poc més, bé per la distància, però falles com Ideal Terrassa, vull dir que el president sempre està superatent. No és que te faci sentir important, és que te fa sentir uno més de la falla. La falla del Crist de l'Agonia també el mateix, president, però membres de Junta sempre estan damunt de tu i que no te falte de res. Vull dir, falles de veritat que no les tenia tan tractades i en totes no puc tindre ninguna queixa, tant a mi com a les membres de cor, no per ser jo fallera major me feien més cas. En ningú moment ens ha faltat de res i han estat sempre pendent de nosaltres i fem-nos que estiguem el més a gust possible, o sigui que és molt d'agrair. I la veritat que ha canviat molt la percepció que tenia sobre totes les falles. Un terme que s'utilitza molt així en el GMSI, jo no crec en ell, la germanor fallera. Com la veus, com la vius, com la sents, què et sembla? Jo soc defensora, soc de les que creu que hi ha germanor. Òbviament entre els fallers, vull dir, entre falla és... no sé, no té sentit, vull dir, al final una falla és un grup de persones, con lo qual són les persones les que creen aquest germanor. Jo sí que penso que existeix. Jo he viscut en primera persona gestos que demostren que la germanor existeix quan la falla Víctor Pradera se va quedar sense falla
i gent de la meva falla i d'altres falles anaven a donar-los els ninots, però a donar-los, després es tornaren com a xests d'agraïment, però els que es donaven. Xestos com, vull dir, a temps darrere també vaig llegir que el president de Cabanilles totes les nits de falles se'n va al casal de Tres Moreres, està allí fent els seus xupitos, el que siga. La Xermanor, que va néixer fa uns anys entre el Crist de l'Agonia i Tres Moreres, jo sí que noto que existeix aquesta Xermanor. I sobretot el fet d'anar a totes les falles i que totes les falles te recibisguen no és, este no és d'esta falla, què faci? No, ostres, mira, un faller nou, entra, tal. Per mi això és la Xermanor i que se visga aixina és quan jo sent que existeix la Xermanor. Que te dugues mal en un parell de persones d'una falla no implica que eixa falla en concret creu i ratlla. No, hi ha molta gent en la falla i no per això no va existir la Xermanor. I què opines de que, no anem a dir noms, però som els dos intel·ligents, jo crec que per on va, què et sembla que falles vagin a altres falles a burlar-se o a cantar al voltant del monument? Fatal. Me pareix una cosa fora de lloc i sí que remarque que no són falles. És gent de la falla que va radicals en tots els llocs, gent sense educació hi ha en tots els llocs, i pense que, per exemple, enguany se m'ha criticat molt el que utilitzarà l'adjectiu de competitius per a definir el CID. No considere que sigui algo negatiu, tot el contrari. O sigui, jo parlo de competitivitat des del sentit de que tenen aquest àmbit sempre de superar-se, de voler ser millors, de voler guanyar en tot. És que si no existira això, la gent no li dedicaria diners al monument. Bueno, donem 1.000 euros, és algo que al final se va cremar, per què anem a dedicar més diners? Passem-ho-se bé nosaltres i ja està. No se prepararien conforme se preparen les presentacions, els musicals, les disfresses de les cavalcades. Si no existira aquesta competitivitat i aquest àmbit de voler guanyar, no aniríem a ningú lloc. Con lo cual, se perdria, no? Claro, jo ho veig com algo positiu i ojalà totes les falles realment tingueren aquesta ambició de superar-se tots els anys i, òbviament, superar a la resta, clar, vull dir, tots volem ser millors. Però això mai ha de superar la barrera de l'educació. Vull dir, tu guanyes el primer premi, l'any que ve possiblement el guanyo jo, o a lo millor mai, però al final és un jurat extern el que ha elegit que aquesta falla mos agrade o no mos agrade, ha guanyat el primer premi. Con lo qual, sincerament, anar i burlar-se o fer càntics o, conforme me passa a mi com a fallera major de la meva falla, arribar a la meva falla i veure la falla, gent de la falla contrària esperant per a mostrar-me el primer banderí, ho veig innecessari. I al final em dona un poc ràbia que se jutge a tota la falla en conjunt. No, són 4 radicals d'aquesta falla o de qualsevol altra falla. El problema ha hagut entre diverses falles perquè s'han canviat els pergamins, no sé què. És que al final són problemes entre les persones, no són problemes entre les falles. I al final, si tu vas a aquesta falla i vas provocant, perquè al final l'únic que busquen és provocar, el problema el tens tu. I la ràbia que et dona un poc és que no t'estàs donant compte que al final pareix que tu estigues actuant en representació de la falla i tu no representes a la falla, tu te representes a tu. I que tu vagis a burlar-te no significa que la falla Santa Bàrbara, en el meu cas, per exemple, vagi a burlar-se, no. Penso que se li ha de pegar un toc d'atenció a aquesta gent que ho hagi fet així, siga president, siga membre de junta, siga un faller ras, no dona igual. És algo personal d'aquesta persona i que demostra la poca educació, la falta de civisme i el mal perdre, perquè al final és un mal perdre i al final tots perdem i tots guanyem. Con lo qual, en que tinguem, i jo sempre ho he dit, al final, quan era més menuda, òbviament sí que tenia la cosa de sempre voler guanyar, però en el temps me dono compte que, sincerament, en tindre una falla bonica i estar orgullosa de la falla que tinc, si guanyem, millor. Si no, és que... Conformar, vull dir, el que tens. La festa la fa la gent, no la fa. És que els jurats són persones i vindran 2 jurats diferents i per a cada jurat la falla guanyadora serà una diferent. Perquè cadascú prioritza unes coses, uns l'altura, uns el color, uns l'impacte primer que te dona la falla.
Entonces, ha d'haver competitivitat, per supost, però sana, sempre sana. I no entrar en els insults personals, perquè entonces perdem tot el bo que pugui aportar la competitivitat. Per acabar, Belén, vols dir alguna cosa, comentar alguna cosa, destacar que no hagi eixit de la conversa per a tancar esta entrevista? No sé, estic contenta i espero que realment tots els fallers hagin viscut com jo aquestes falles que, com ja vaig dir, han sigut molt diferents i van a ser úniques perquè no anem a viure unes altres falles com aquestes, no només perquè siga el meu any, sinó perquè mai anem a tornar a viure en les falles UNESCO, en tota la repercussió que ha dut, i simplement animar i que realment els fallers són els únics que van a poder fer que les falles en este poble tinguin la importància que tenen per a nosaltres i que se tanquen tots els temes que puguen haver entre falles, perquè el més bonic que n'hi ha, i ho he dit sempre, és compartir. Aquesta festa és bonica quan se comparteix. Bé, moltíssimes gràcies. Jo crec que la gent pot veure que evidentment així s'haurà pogut parlar de moltíssimes coses, però al final hem decidit triar la que ens unís, que al fi i al cap són la festa de les falles. Que és el que tenim que fer. Moltíssimes gràcies i res, agrair-te el que hagis dedicat este temps a l'Espolí i així que la gent hagi pogut conèixer un poc com has viscut aquest any. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. La cosa sembla que ha anat bé. Hem deixat de costat del tema personal per centrar-nos en allò que ens unix, encara que parega mentira. I és que el més important és que les falles estan per damunt de les persones que les formem. Esta ha sigut una conversa pendent. Quedarien moltes més per tal d'aclarir els assumptes personals. Però si això ocorre, serà a micròfon tancat. No hi ha que barrejar. Avui hem parlat de falles. Gràcies, Belén.